L'acte de comunicar i interactuar amb altres persones de manera escrita, sonora o visual és a la base mateixa de la vida en societat. Des del punt de vista professional, el sector de la comunicació és un dels més dinàmics, en constant procés de readaptació tecnològica. Però alguna cosa no ha canviat. El triple repte de formar, informar i entretenir és tan estimulant ara com abans. El sector forma part de les indústries creatives i està configurat per 4 àmbits principals. Tots ells comparteixen els mateixos mitjans, ja sigui la televisió, la premsa i la ràdio, com internet o qualsevol eina nova de difusió. Històricament, el primer àmbit en aparèixer va ser el periodisme, que es pot desenvolupar des dels mitjans de comunicació tradicionals, des de les agències d'informació o des dels nous suports online. Tot i l'augment d'aquests nous suports, la meitat de les persones del sector segueixen treballant en la premsa tradicional. D'altra banda, també hi ha periodistes treballant en els gabinets de premsa d'empreses i institucions. 12 i 7 minuts, bon dia i bona hora, benvinguts avui... L'aparició de grans grups multimèdia requereix un tipus de professional polivalent que es pugui adaptar a qualsevol format, gènere i missatge. També anirà en augment la demanda de responsables de premsa, ja que són professionals que contribueixen a que la informació arribi millor i més ràpidament al públic al que s'adrecen les entitats públiques i privades. El protagonista rellevant de la comunicació audiovisual és la productora de continguts, que actualment nodreix en gran mesura les graelles de les televisions. Amb l'aparició de la TDT es multipliquen els canals, fet que va acompanyat d'un augment de llocs de treball. Com a via de finançament pels mitjans i com a forma de comunicació en si mateixa, la publicitat és una activitat d'un pes econòmic inqüestionable. La inversió real estimada del mercat publicitari espanyol suposa aproximadament un 2% del producte interior brut. En l'àmbit de la publicitat, actualment les agències donen solucions integrals, fet que fa imprescindible la figura dels i les planners. Aquestes persones desenvolupen l'estratègia de comunicació en coordinació amb la resta de departaments de l'agència. En un context en què la imatge corporativa és una prioritat i per posicionar-se en el mercat i en la societat, les relacions públiques despleguen tot el seu potencial. En aquest àmbit, com en el publicitari, es requereixen cada vegada més professionals. Concretament, els perfils més demandats són els d'executius i executives de comptes, és a dir, les persones encarregades de captar el que vol la clientela i fer-ho executar. Cada vegada que una nova tecnologia ha irromput amb força en el panorama comunicatiu, s'ha augurat la fi d'altres mitjans més clàssics o tradicionals. Qui se'n recorda ara que la televisió havia d'acabar amb la ràdio o el vídeo amb el cinema? La nostra voluntat de comunicar-nos és tan àmplia que les diferents tecnologies acaben per coexistir i es complementen. Amb el desenvolupament de la tecnologia s'obre un gran ventall de possibilitats, tant per les persones que es dediquen al sector com per les que s'hi volen incorporar. La creació de grans grups multimèdia, la reinvenció dels suports de sempre i les solucions globals de comunicació ofereixen un mercat molt ampli. Per cobrir-lo es demanden 2 tipus de professionals, uns de perfil més tècnic i uns altres que basen la seva tasca en la gestió i la creació de continguts. Els avenços tecnològics han convertit el públic en un interlocutor actiu. Els blogs d'internet, les xarxes socials, la televisió IP, el màrqueting viral o els podcasts radiofònics són exemples del nou paper del públic. Aquest és cada vegada més exigent i demana més i millors continguts, ja sigui per la pantalla del seu telèfon mòbil o per la televisió digital panoràmica. Són usuaris i usuàries multitasking, és a dir, persones capaces de mirar la televisió per internet mentre parlen pel Messenger i escolten la ràdio al mateix temps. El futur de la comunicació passa pel creixement de les agències de relacions públiques i el desenvolupament de la indústria televisiva en obert. Les possibilitats de la TDT auguren una tendència de creixement. Apropar-se a aquest sector és un repte fascinant, però un repte que requereix una aposta personal per la innovació i la creativitat.